Com és ja habitual, Torrent no deixa de ser interessat a cap veí de la localitat, ja que la desfilada es va convertir en un acte que es va viure amb molt de sentiment. Preciosa, se ve muy animada, igual que el año pasado, y la verdad es que los niños están encantados, bastante chuches y bueno, mucha disposición, así que genial. Para mí es el día más principal de la fiesta. L'emoció per l'arribada de Melcior, Gaspar i Baltasar es respirava en l'ambient. Els més menuts desitjaven veure'ls i, com no, destapar algun regal. Són els Reis Magos, Baltasar, Gaspar i Melcior. I m'ha gustat un montón. El camello era supergrande. I he recibido un montón de regalos y una pelota. ¡Hemos visto los Reis Magos! ¡Chuches! Yo he pedido un poco de ropa, unas zapatillas y lo que me traigan. Una cavalcada que va convertir Torrent en una nit especial per a molts dels assistents. L'arribada de ses majestats va ser tota una sorpresa pel fet que desfilaren en dromedari i, a més, amb les noves incorporacions a la cavalcada, deixaren a més d'un amb la boca oberta. Un objectiu és traure la gent al carrer. I la veritat és que els carrers de Torrent, l'avinguda del carrer de l'Ermita, estan a tope, no caben més xiquets i més pares. L'any passat els Reis s'aplegaren de forma mecanitzada, enguany venen en camellos, que resulten més atractius per a xiquets, i després hi ha una participació important de la societat civil, des del Torrent Club de Futbol, que ha participat en el seu autobús, fins a diferents associacions i festers del poble que volen formar part d'aquesta cabalgata, que du il·lusió, alegria i algun regal que altre a xiquets del nostre poble. I nosaltres desitgem que tots i totes continuem mantenint la il·lusió com si fora el primer dia.